40 anys són doncs, un període significatiu. Amb 40 anys s'arriba a la maduresa i 40 anys també serveixen doncs, per dir que s'ha consolidat un projecte. I per tant, per poder explicar el que avui hem pogut explicar, per tenir aquests testimonis que avui hem vist en aquestes imatges, vol dir que hi ha hagut moltes persones fent feina al llarg d'aquests 40 anys. Per això crec que cal posar en valor a totes aquelles persones que en algun moment determinat han intervingut per fer possible que avui nosaltres puguem sortir davant les càmeres i dir hem fet 40 anys de bona feina. I per tant el balanç que portem avui és un balanç positiu. I és un balanç positiu per la societat, és un balanç positiu pel país, és un balanç positiu per les generacions futures, però és un balanç positiu per als habitants de Catalunya. Vull reivindicar 40 anys de feina ben feta i avui vull reivindicar absoluta modernitat i, per tant, absoluta contemporaneïtat del projecte de la Reserva de la Biosfera. Si jo hagués de destacar un concepte que posés en valor aquesta reserva és la paraula compromís. Jo crec que és fonamental. És aquest compromís amb un model de desenvolupament, i ho heu estat explicant, no voldria ser reiteratiu, de desenvolupament sostenible, que té l'epicentre doncs, en les comunitats locals, no? I que garanteix aquest aprofitament, no? I aquest equilibri de l'ecosistema entre l'aprofitament humà i el manteniment d'una doncs, bona salut i d'una integritat ecològica del territori. No? I quins beneficis des de Diputació de Girona creiem doncs, que així a priori de ben segur que estarem d'acord que hem obtingut? Doncs home, d'entrada el reconeixement internacional. Un altre dels beneficis que creiem que hem tingut és el fet de poder potenciar les particularitats culturals i naturals, així com les activitats econòmiques sostenibles. Un tercer, esdevenir una zona de referència turística a nivell mundial, però molt important, i ho deien en el vídeo, promovent un turisme responsable i respectuós amb el medi rural i natural. No? I quart, i aquest fonamentalíssim, esdevenir un model de territori sostenible. Primero, felicitarlos, porque creo que han hecho un muy, muy buen trabajo. Sobre todo porque ustedes son de las reservas de biósfera, las primeras reservas de biósfera que hemos tenido en el programa. Y hay que decir que la mayoría de las reservas de biósfera que se crearon en los años 70 les ha sido muy difícil muchas veces poder desarrollarse, seguir los cambios que ha tenido el programa, porque pasamos de un programa donde se trabajaba una conservación muy dura a un tema donde empezamos a entender de que la conservación era también, tenía que ir de la mano siempre con el desarrollo económico y social de las poblaciones locales. Ustedes lo han logrado y muestra de ello hacia la extensión que tuvo esta reserva de biósfera en el 2014, de pasar de 30.000 hectáreas a 50.000, integrar a todas esas poblaciones locales, creo que es un gran éxito. Lideran también ustedes como reserva de biósfera el tema de equidad de género. Un tema que además es clave para el trabajo de Naciones Unidas, uno de los temas prioritarios de la UNESCO. Ustedes muchas veces son los líderes, sobre todo en tema de género. Ahora estamos conversando también con Joana el tema de jóvenes, porque es tan importante que para los jóvenes que viven en la Reserva de Biósfera encuentren una fuente de trabajo, encuentren un lugar donde puedan estudiar, puedan investigar su territorio, puedan entenderlo mejor y entendiéndolo mejor, por supuesto, se conserva mejor el territorio. Quan començàvem, els que començàvem el món de la natura, i aquí en som uns quants, sempre anàvem al Montseny, diguéssim, no? El Montseny era el nostre referent. Després, la segona cosa és que el Montseny no només va ser el referent d'anar a passejar i anar a descobrir la natura, sinó que va ser el referent de tractament de parc natural. Encara molta gent parla del model de la Diputació, perquè això va marcar una època. A 40 anys, doncs el senyor Jong ja ho va vaticinar i és quan, gràcies a l'acord aquest de la Diputació i el zoo d'aquell moment, es va poder crear, o va sorgir, el primer equipament d'educació ambiental que els que coneixeu en Martí Boada, doncs que ja sabeu que posa moltes en feina amb un bon menjar, doncs diuen que van inventar fins i tot el nom, perquè en aquella època això de l'educació ambiental no sorgia, no? Una de les nostres instal·lacions que ens fa més il·lusió és la del Tritó,
una espècie que tenim molt amenaçada, endèmica nostra, i que recull el que nosaltres diem gestió integrada. És a dir, tenir una instal·lació d'un animal que està en perill d'extinció, que està compromès dintre de la instal·lació del zoo perquè la gent aprengui i sàpiga el que està passant, col·laborar amb altres institucions, com he dit, Generalitat, Diputació, amb el tema de la reintroducció, i a més, divulgar aquest tema, i això és el que ha de ser per nosaltres, diguéssim, el futur.